La Vall de l'Hidrogen de Catalunya té tot el necessari per ser un projecte tractor que contribueixi significativament al desenvolupament del full de ruta de l'hidrogen a Espanya. Compta també amb una situació estratègica idònia per al desenvolupament d'una potencial xarxa europea de l'hidrogen verd. A Enagás tenim un compromís màxim amb aquest projecte perquè de la mà de la Universitat Rovira i Virgili i d'institucions i empreses de primer nivell, el seu desenvolupament contribuirà a la descarbonització i alhora serà un estímul per la indústria i l'ocupació. Vall de l'Hidrogen de Catalunya. Compromís i complicitats per construir l'era de l'hidrogen. Per un futur climàticament neutre i pròsper.